primer de tot aclarir que estem, es presenta a consideració del ple la promoció del pressupost de l'exercici 2010. I aquest exercici 2010 ja no en retras, perquè estem a 15 de desembre. La Comissió Especial de Comptes es havia d'haver convocat al maig, tal com reglamentàriament s'ha de fer. L'última etapa, per dir-ho d'una manera, del socialisme, doncs va obviar aquest requisit, perquè els comptes anuals s'han de presentar a l'any del 15 d'octubre a la Sindicatura de Comptes, i quan ho van fer, per cobrir l'expedient, un decret de liquidació del pressupost, que és probablement, deu dir, la xifra que vostè ha esmentat. Aquí, amb un decret de liquidació del pressupost, no s'esmenten les factures que van acabar de venir. Però en tot cas, dir el mateix. Per part nostra, aquests no són els números que nosaltres vam presentar. Que nosaltres hem gestionat, són els seus números. Amb la qual cosa, nosaltres, el grup d'AM, en previsió també de la informació que surti a l'auditoria, que encara no està tancada, doncs ens guardem l'opinió a reserva del que pugui sortir d'aquesta auditoria. Nosaltres ens abstindrem, però en especial l'esment, que en reserva del que pugui sortir a l'auditoria. Sí que, clar, hem de dir una cosa, algú haurà de votar a favor, perquè si tothom s'abstén, serà que no. Per part nostra no hi ha res més a dir. Gràcies, senyora Lluïa. En tot cas, l'opinió de la interventora potser sí, seria bona, no? Seria la interventora que parla. La pregunta seria el que diu el senyor Lluïa, en cas que hi hagi una abstenció, jo entenc que no hauria de ser, perquè hi ha uns responsables d'aquests números que haurien de ser, no? Pels comptes, com nosaltres serem responsables per l'exercici que ve d'aquest exercici. Després, què passarà en el supòsit que no hi hagi ni un sol vot, jo espero, que els socialistes votin a favor pels seus comptes. No, a veure, és important que enviem el compte general a la sindicatura, com diu l'acord, perquè si no l'enviem ens paralitzarà totes les subvencions de l'Estat, sobretot. Llavors, a veure, el podem enviar també en el cas que no s'aprovi, però representa que si no s'aprova el compte general, que ha seguit un procediment que és que primer s'aprova el decret de liquidació, hi ha una comissió especial de comptes on de fet hi ha un informe favorable i després el ple aprova el dictamen que ha sortit a favor d'aquesta comissió especial de comptes. Llavors hi ha hagut un mes hàbil per presentar al·legacions en aquest compte general i no se n'ha presentat cap. Llavors, no ho sé, tot és per... Hi ha més paraules? Sí, jo vull posar la feina a l'explicació del parlament. Jo no hi deia res, no volia intervenir. Jo el que he escoltat és el que estàvem aprovant i el senyor secretari ens ha llegit que amb el vot favorable va aprovar el compte general. Ja va manifestar a reserves del que digui l'auditoria. I
l'auditoria, com que encara no està tancada, perquè avui si no m'hi ha estat tot el matí amb els auditors. Doncs nosaltres, a reserva del que digui l'auditoria, hem de donar una manifestació a una altra, però repetim, no són els nostres números. Penso que aquí, com no ho diu vostè, que és una qüestió tècnica, doncs que respongui qui ha fet quadrar aquests números, per dir-ho d'una manera, o qui els ha dotat de contingut. Perquè aviam parlem, però el primer aquest any